Molt bona tarda a totes i a tots, els que esteu aquí amb nosaltres i els que estan darrere online. Avui tenim una sessió important per als ponents que tenim aquí amb nosaltres. Està l'excel·lentíssim senyor Fen Jingjian, que és cònsol general de la Xina a Barcelona i té l'àmbit de Catalunya. I també està amb nosaltres el secretari d'Empresa i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya, el senyor Albert Castellanos. Una mica a l'acte d'avui, després tenim una segona part, amb uns, que la moderarà el Xavier Ferrer, que és de la nostra comissió, el president de la Comissió d'Economia Internacional del Col·legi. I una mica l'acte d'avui doncs serà, primer farà la introducció al nostre secretari d'Empresa i Competitivitat, ens dirà com veuen les relacions entre Catalunya i la Xina. Té uns 20 minuts. Després doncs, li donarem la paraula al cònsol general i ens donarà dades de lo que és l'economia xina, de les relacions que tenim i esperem que una mica de broma li deia que la ruta de la seda, a veure si passa per aquí, per Barcelona, no? O per Catalunya, no? A veure si la canviem i passem per aquí, comerciem, perquè avui dia molt global, el comerç, les transaccions internacionals i la Xina, que és una potència, com ara veurem, doncs és molt important per al nostre país, no? En principi, res més, jo li passo la paraula al senyor Castellanos. Després de la seva intervenció de la taula tindrà que marxar, perquè té un altre compromís. Bueno, que aquesta taula, si el senyor aquesta, Consol, sí, bueno, després sí, de la taula tindrà que marxar per raons de la seva agenda, que és complicada, i després pues, farem la segona part d'aquest acte d'avui. Secretari d'Empresa, quan vulguis. Bueno, moltes gràcies, Degà. Moltíssimes gràcies també, senyor excelentísimo cónsul, por ser aquí. También yo creo que gracias por la predisposición que ha mostrado desde su llegada a Barcelona para bueno, jugar un papel relevante y hacer del consulado un agente facilitador y aproximador, de cierta forma, entre las culturas china y catalana, ¿no? Y con gestos, yo creo, muy, muy visibles por buena parte del público catalán, y se lo quiero agradecer porque, bueno, a veces la vida, sobre todo la diplomacia, ¿no?, que ustedes lo saben mucho mejor que yo, son gestos y en este sentido, bueno, los apreciamos muy positivamente, ¿eh? Por lo tanto, a mí no me gustaría ser demasiado ambicioso, cónsul, pero sí que había planteado el acto, la sesión de hoy, como un inicio de un trabajo conjunto más intenso, ¿no?, con el Departamento de Empresa y con Acció, a ser posible, porque de hecho creo que hay muchas oportunidades que saldrán a la luz en esa sesión que creo que deberían ser aprovechadas, ¿no? Básicamente, m'ha dit que el cònsol entén el català, però si hi ha qualsevol cosa que no pugui seguir, sisplau, que me'n faci saber. Bàsicament, la meva intervenció serà una intervenció breu, perquè entenc que el que avui és especialment interessant és sentir quina és l'aproximació que fa el cònsol a aquestes relacions entre l'economia catalana i l'economia xinesa. Però sí que m'havia plantejat la intervenció en tres parts molt senzilles, que bàsicament són dues preguntes i un intent de resposta. La primera pregunta jo crec que respon per si mateix i jo crec que és, de fet, el motiu de la sessió, que és fins a quin punt són estratègiques les relacions econòmiques i comercials amb Xina des de Catalunya.
o per què són estratègiques les relacions comercials entre Xina i Catalunya. La segona, si realment les relacions comercials que estem tenint avui en dia i empresarials estan al nivell d'aquesta, bueno, del que hauria de ser, d'acord amb la importància que hauria de tenir les relacions comercials entre Catalunya i Xina. I en tercer lloc, un intent de resposta de per què no assolim, diguéssim, el nivell d'intensitat que s'esperaria que assolís l'economia catalana en relació amb la Xina, no? No pretenc, diguéssim, extendre'm excessivament. Normalment, quan es diu això, es fa. Parles més del compte. Però intentaré resumir-ho amb 10-15 minutets. En primer lloc, no? per què considerem que és estratègic, o fins a quin punt considerem que és estratègic la relació de l'economia catalana amb l'economia xinesa? Jo crec que hi ha molts factors que compartim, que tampoc m'hi extendré, però crec que valen la pena per introduir la sessió i que d'alguna manera puguem tenir un terreny de joc comú. Doncs és evident, i això no és una novetat, és una tendència que es va consolidar en els últims 10, fins i tot diria 20 anys, no? El desplaçament del pes de l'economia mundial cap a Orient, cap a economies asiàtiques i molt particularment cap a la Xina, no? Hi ha una dada que segur que molts de vostès coneixen, però que és especialment impactant quan la repasses, que és quina ha estat l'evolució en els últims 30 anys, no? A principis del 90, quan aquesta ciutat i aquest país estava vivint una modernització arran de les Olimpíades i la incorporació a la Comunitat Europea, doncs la Xina no arribava a representar el 5% del producte interior brut a nivell mundial. En 30 anys, el 2020, el pes de la Xina en el PIB mundial, diguéssim, s'aproximava ja al 23%, no? Per tant, un de cada quatre euros generats a tot el món, que es diu aviat, es genera a la Xina, no? Per tant, si li sumem que doncs, també el país, la Xina, ha tingut una evolució, diguéssim, tremenda, no només a nivell d'activitat, sinó a nivell de qualitat i de societat i d'economia, doncs és un must, diguéssim, en termes anglosaxons, en el que és la internacionalització de qualsevol país i, evidentment, de Catalunya, no? I, per tant, aquesta xifra del 22,7% que representava el 2020, per què em fixo en el 2020? Bueno, perquè va ser un moment, jo crec que molt clau, perquè, bueno, també parlàvem de símbols, doncs això també va ser un símbol, no? Quan la Xina va passar a representar un PIB més gran que agregadament el conjunt de la Unió Europea, no? Per tant, home, això ens hauria de fer reflexionar de quines són les nostres estratègies d'internacionalització. Evidentment, la proximitat dels mercats europeus, doncs, no és equiparable amb la proximitat que tenim al mercat xinès, però quedeu-vos amb aquesta dada del 22,7 perquè l'utilitzaré, diguéssim, amb diverses dades que donaré a continuació, no? En segon lloc, les característiques de l'economia catalana i les característiques dinàmiques, diria jo. I quan dic característiques dinàmiques, dic com es comporta l'economia catalana davant de moments de dificultat, no? I el que hem vist, que és un patró bastant constant, no? Des de la nostra incorporació a la Comissió Europea, és que gairebé de forma sistemàtica, en cada crisi econòmica, quan hi ha una contracció de la demanda, no? Quan baixa l'activitat, la reacció, o si més no ha sigut així en les dues últimes crisis, la reacció de l'economia catalana ha sigut internacionalitzar-se més, sortir més a l'exterior. I això precisament s'ha vist el 2021. No? Després del xoc de la Covid, l'economia catalana, les empreses catalanes, són capaces de batre un rècord històric d'exportacions i situar-se amb més de 80.500 milions d'euros de vendes als mercats exteriors. No? Per tant, tenint en compte que aquest és un patró de l'economia i l'empresa catalana, no? I que en l'estratègia d'internacionalització, no d'ara, sinó de sempre, i crec que ho fan altres països també, però també el govern català, doncs en què és necessària una diversificació, no? De no posar tots els ous a la mateixa cistella, no concentrar riscos, la diversificació amb l'estratègia d'internacionalització també d'alguna manera és una cosa que aconsellaria, diguéssim, estar molt més present al mercat xinès, especialment en un moment on totes les previsions diuen que el mercat europeu, que és on tenim, diguéssim, concentrat més interessos, és un mercat que, com a mínim, diguéssim, evolucionarà o creixerà a un ritme més lent
segur que l'economia xinesa i molt probablement que l'economia americana, no? I en tercer lloc, i no menys important, no? Perquè el cònsol m'ho recordava l'altre dia, m'ho recordava abans, perdó, que l'altre dia, el divendres, vam tenir ocasió de compartir el que és l'acte, o si més no, va ser conscient que fèiem l'acte de presentació del que són les inversions que ha estat capaces d'atreure acció a casa nostra el 2021. No? I no només vam anunciar una xifra que la veritat és que és molt positiva, que són 611,9 milions d'euros de projectes d'inversió en tot el 2021, que és una xifra rècord, que ha sigut capaç de portar acció, sinó que també vam apuntar el que era la nostra estratègia en l'atracció d'inversions. No? Hi havia un element que era clau i que crec que és molt important en un moment com l'actual, que és que sempre ha sigut important l'atracció d'inversió per la generació de llocs de treball i d'alguna manera de relacions amb l'exterior que ens ha portat, però actualment, en un moment en què tenim molts sectors de la nostra economia que s'estan transformant, com per exemple l'automoció, la inversió estrangera, els projectes d'inversió estrangera poden ser elements acceleradors de la transformació d'aquests sectors. No? Per tant, què vam dir? Doncs que ficàvem el focus els propers anys en aquells països d'origen d'aquesta inversió que ens aportessin tres coses que consideràvem importants, que és capacitat d'inversió, òbviament. Segon, capacitat d'inversió industrial, perquè és on volem basar el nostre creixement. I tercer, capacitat d'inversió industrial altament tecnificada. No? Per què? Doncs perquè és el que ens permet doncs, tenir un creixement més sòlid i crear llocs de treball més qualificats. No? Xina compleix clarament aquests tres requisits. No? És a dir, és un país amb molta capacitat d'inversió, potser, jo crec que no, potser no, el que més. Té una inversió també altament industrial i també altament tecnificada. No? Per tant, bueno, la primera resposta ja estava resposta abans de que ho digués jo, però vaja, són tres factors que jo situaria com els que ens fan tenir molt clar que el mercat xinès és molt estratègic. Estem a l'alçada d'aquesta prioritat estratègica que fixem en termes d'internacionalització, en termes d'atracció d'inversions? Bueno, la resposta, també la podeu preveure, és no. No estem a l'alçada i donaré algunes dades, no per deprimir-nos, sinó per constatar el treball que tenim per davant i el sentit que té una sessió com la d'avui. Em fa molt content que el tinguem no només com a secretari d'empresa, sinó com a col·legiat, també, no? Perquè crec que, diguéssim, és d'aquells fòrums que no només té una vessant teòrica o d'interès acadèmic, sinó també operativa. En primer lloc, si ens fixem en la relació comercial, la relació doncs, de Catalunya amb la Xina, doncs, evidentment, com molts mercats europeus, és d'un saldo negatiu, en el sentit de que importem molt més del que exportem al mercat xinès. Això no és cap sorpresa ni cap novetat. Potser sí que ho és, que és un saldo que va creixent en negatiu, no? En els últims anys, perquè bueno, cada vegada importem més i tenim poca penetració al mercat xinès en pel que fa a les nostres exportacions. Per aquells que esteu més familiaritzats amb el que són els indicadors comercials, tenim una taxa de cobertura francament baixa. És a dir, si haguéssim de comparar totes les importacions xineses amb el que venem a Xina, compraríem menys d'un de cada 10 euros que necessitem. Per tant, és una taxa de cobertura del 8,7%, però bueno, és normal perquè és un país fortament industrialitzat i amb una alta competitivitat. Però el que potser destaca més és que les exportacions, si ens fixem, diguéssim, en la importància del mercat xinès, és que representen al voltant del 3,3% de les exportacions totals de Catalunya. No? I aquí és on, diguéssim, us demano que recordeu la dada que he dit abans, no? que ja ho sé que no és, diguéssim, un mantra, però és una dada de referència al 22,7% del PIB mundial. És a dir, venem en una economia que és el 22,7% del PIB mundial al 3,3% de les nostres vendes exteriors. No? Per tant, hi ha un desequilibri, jo crec que evident, que és el que d'alguna manera hauríem d'aconseguir corregir. No? Si ens fixem en algunes dades addicionals en això, com per exemple empreses exportadores i empreses exportadores regulars, que són aquelles que de forma regular es porten, la xifra és una mica millor. Estan entre el voltant del 10 i l'11% de les nostres exportadores regulars o exportadores
són empreses que exporten al mercat xinès. Això és bo o no és bo? Bueno, jo, la veritat és que després ho podem comentar, però tinc dubtes de que això sigui bo, perquè vol dir que d'alguna manera són empreses que tenen una baixa intensitat de vendes al mercat xinès, no? És a dir, si el percentatge de vendes de les nostres exportacions és molt baix, és un 3%, 3,3% a la Xina, i tenim un 10 o 11% de les empreses que exporten de forma regular, vol dir que són empreses que no acaben d'aprofitar el potencial del mercat xinès, no? Una dada que també serveix per completar aquesta diagnosi i que ens hauria d'alertar és que, a més, tenim una alta concentració dels productes catalans en aquestes exportacions, no? I a mi m'ha sorprès quan ho he vist, perquè sabia que existia, però no sabia que era tan gran. El 59% de les vendes de les exportacions catalanes a Xina són exportacions en carn de porc. I, home, està bé, som un sector, diguéssim, som un país amb un sector agroalimentari molt potent, amb un sector càrnic molt potent, però jo crec que tindríem capacitat o hauríem d'estar amb capacitat per vendre altres coses i no estar tan concentrats en el que és el mercat càrnic, no? Que no tinc cap problema, però és una concentració de risc, diguéssim, en termes d'exportacions molt gran. El segon punt, diguéssim, amb el que són les relacions comercials, no? Per veure si estem al nivell o no estem al nivell, és la inversió de Xina a Catalunya, no? Una inversió de Xina a Catalunya que jo crec que amb les oportunitats que estan generant, doncs, diguéssim, els propers anys hauria de créixer molt. Si agafem una referència, per exemple, que és la del 2021 no la tenia tan a mà, però és de 56 milions d'euros, un 1,8% de la inversió estrangera directa a casa nostra, jo crec que un percentatge relativament baix, i sobretot sorprèn baix en termes estatals. De tota la inversió xinesa a l'estat espanyol, a Catalunya només hi arriba el 5,6%. Això també sorprèn, no? Perquè, home, una economia com la catalana, que s'aproxima al 20% del pes del PIB, no? Com és que rep el 5,9% de la inversió de la Xina? Espero no marejar-vos gaire amb dades, però jo crec que va bé per situar una mica després alguna de les conclusions que trauré, que em queden menys de 5 minuts per fer-les. Una cosa sí que és bona i crec que ens ajuda també a anar canviant de paradigma és que d'aquesta inversió, que potser és més baixa del que ens agradaria, o de la que voldríem, el 44% és en projectes d'R&D, no? I això és moltíssim. I això, diguéssim, no trobaríem gaires països inversors que tinguessin aquesta composició, no? En trobaríem molt pocs, no? Que gairebé la meitat de la inversió sigui en R&D, vol dir que estem parlant, cosa que és evident, però jo crec que sovint no ho tenim prou present, que estem parlant d'un soci, d'un partner tecnològic, d'un líder tecnològic mundial com és la Xina, i no únicament d'alguna manera de la fàbrica del món, sinó d'una fàbrica del món altament tecnificada amb una capacitat tecnològica altíssima, no? I per últim, si parlem d'inversió de Catalunya a la Xina, doncs destacar potser que el 2020 va ser especialment bo, però és una dada una mica enganyosa, perquè el 2020 van tenir una inversió propera als 2.000 milions d'euros, no va arribar, 1.900, però que va estar molt condicionada també per una operació de compra de grífols a part de l'accionariat d'una empresa xinesa. Per tant, no ens podem fixar massa en aquestes dades. En general, els últims anys han sigut també d'una inversió molt petita, de les empreses catalanes a Xina, de menys de 100 milions d'euros en tots els casos, menys aquest cas del 2020. Per tant, segona pregunta-resposta, no? Segona pregunta-resposta, que és que no estem... És a dir, com a país... No estem en un nivell de col·laboració que d'alguna manera faria recomanable l'estratègic que és un soci com Xina, no? I per acabar, sense ànim de ser sistemàtic ni rigorós, he apuntat alguna de les coses que no sé jo, sinó sap, diguéssim, la gent que en sap d'acció i del meu departament, com la Cristina, no? Que és la directora d'internacionalització, i algunes altres persones. Quines poden ser alguna de les causes que expliquen aquest desfàs i que ens poden donar pistes a crear aquests ponts entre l'economia xinesa i catalana, no? En primer lloc, hi ha un tema de distància cultural i dificultat d'accedir per l'empresari català al mercat xinès. Això és evident, és més fàcil per nosaltres, bueno, anar a explorar mercats com l'italià, el francès o l'alemany,
que el xinès, això és una evidència, no, no és insalvable, però és una diferència cultural més gran i això ho hem d'admetre i per això, bàsicament, confiem molt en el treball de les nostres oficines a l'exterior, com pot ser la de Pequín i diguéssim, també de forma potser més subsidiària la de Hong Kong, no? Que són oficines que tenen ja 30 anys, més o menys, de trajectòria, amb directors d'oficina, diguéssim, molt ben assentats en aquelles places i que ens poden ajudar a acostar la realitat del mercat xinès a l'empresa catalana. Segon lloc, la dimensió de l'empresa catalana certament no ajuda a abordar un mercat com el xinès. Un mercat grandíssim on l'empresa catalana té moltes virtuts, però una de les seves característiques és que té, diguéssim, poc múscul financer per abordar grans operacions de desembarcament a mercats tan amplis com el xinès. No? Per donar-vos una dada, segur que en sou conscients, però que em sembla sorprenent, és que la població de més de 60 anys el 2050 a la Xina serà de 500 milions de persones, que és més que la població de tota la Unió Europea. No? Per tant, empreses que vulguin, per exemple, donar serveis d'atenció a la dependència o productes que vagin orientats a aquest segment de la població, que serà creixent a tot el món, doncs clar, no tenen l'obligació, però tenen el potencial, com a mínim, d'abordar un mercat de 500 milions de persones, no? Que és més que tota la Unió Europea. Clar, doncs es diu aviat per empreses doncs, com les nostres, que les mitjanes grans tenen 200, 300, 400, 500 treballadors i que, per tant, tenen un múscul de capacitat limitada. No? Precisament per això el treball d'associacions com AMEC, no? que d'alguna manera faciliten aquesta internacionalització, diguéssim, en perspectiva sectorial i agrupada, també, evidentment, la feina que fem des d'Acció són tan útils a l'hora d'enfocar aquests objectius, no? I de forma molt més cooperativa. Relacionat amb la dimensió del mercat, i amb això vaig acabant, això fa que les empreses també necessitin focalitzar molt més quina és la seva missió, la seva aportació de valor. No? El mercat xinès és un mercat madur, i amb això què vull dir que madur? Doncs que com tots els mercats, s'ha doncs, desenvolupat molt fortament, com dèiem, doncs, els últims 30 anys, i per tant, sempre un xinès a igualtat de condicions preferirà, no? Un producte local que un producte estranger. Per tant, diguéssim, és un sector industrial ja molt, molt desenvolupat i, per tant, l'empresa catalana o l'experiència que tenim és que l'empresa catalana triomfa quan ofereix solucions diferencials que no cobreixen les empreses xineses. Això no és fàcil en un mercat tan desenvolupat i tan madur com el xinès, però no és impossible. No? I, per tant, exigeix un estudi de mercat molt minuciós, molt específic, missions, o insistir molt més en les missions virtuals de cara a encertar molt més el tret o focalitzar molt més els esforços de quin producte pot ser atractiu, diguéssim, per mercat xinès. No? Com deia, és un mercat madur i, per tant, no estem parlant d'un mercat, o sigui, una economia industrialitzada únicament, sinó altament tecnificada. No? I en aquest sentit, dir-vos que així com comentava que el 2020 hi va haver un moment clau en què el pes del PIB de Xina va superar el d'Europa, també hi ha una dada que és sorprenent, que és el 2021, la intensitat d'inversió d'R&D a Xina, 2,44% de producte interior brut, és superior a la que es va registrar a Europa de mitjana, que és de 2,30. No? Per tant, en termes mitjans, la Xina és un país amb una inversió en R&D més gran que la mitjana europea. I això es diu aviat, però vaja, és una realitat que cal tenir en compte. No? Per tant, estem parlant, diguéssim, d'un soci tecnològic de primer nivell quan parlem d'empreses xineses. No? I per últim, i això una mica fa referència al pes de la inversió xinesa a Catalunya en relació amb la inversió xinesa al conjunt de l'Estat, una característica que crec que també té l'empresa xinesa però que hem de tenir en compte per atreure inversions, és l'alta institucionalitat de l'empresa xinesa. Què vull dir amb això? És a dir, que potser a diferència d'empreses doncs, catalanes, de l'Estat, europees, s'entén molt més el negoci o l'establir relacions comercials amb comunió o en col·laboració amb les administracions. No? I en aquest sentit, això és un fet que de vegades, i ho diuen els companys que es dediquen a atracció d'inversions, juga a favor de Madrid com a plaça inversora. No? Escolta, jo vull anar allà on està el centre de decisió, no? És lògic, no? Una perspectiva institucional,
I això ha fet decantar de vegades algunes inversions a favor de Madrid i en detriment de Catalunya o Barcelona com a plaça. No? Què podem fer amb això? No? I amb això acabo. Què podem fer? Doncs, home, aquí sí que és un dels punts que ens agradaria treballar conjuntament amb el consolat, no? D'oferir una mica o d'ensenyar a les empreses xineses el potencial que tenim, potser no des d'un punt de vista de presa de decisions, sinó que tenim molta indústria que no depèn de decisions estrictament públiques, no? Que és una indústria perfectament competitiva, que és emergent en molts casos, en l'àmbit de les ciències de la vida, en què és els sectors digitals. Moltes multinacionals han decidit en els últims 2-3 anys establir el seu Digital Hub a nivell mundial a Barcelona i Rodalies per l'atractivitat que té com a plaça, diguéssim, digital a dia d'avui Catalunya. I, en definitiva, també som un pol de coneixement del sud d'Europa amb infraestructures de primer nivell com a supercomputador, que ens fan una plaça que pot ser molt atractiva per a empreses xineses. No? Això, si ho fem nosaltres, bueno, té una certa receptivitat. Si ho fem de la mà del consolat, no? I, bueno, és una oferta que potser no hauria de ser públic, però vaja, la faig ara i, en tot cas, ja tindrem temps per aterrar-la, si considereu oportú, doncs tindria molta més potència i molta més capacitat de convenciment cap a possibles inversors, no? Que considerin també Catalunya com un lloc atractiu per invertir i, per tant, per intentar d'alguna manera corregir o millorar aquesta inversió que hi ha hagut en els últims anys. No? M'he allargat 5 minuts més del que m'havia plantejat, però pretenia això, fer una visió de conjunt i, sobretot, que la meva intervenció fos una porta oberta a la col·laboració amb el consolat, amb el qual estic segur que podem fer moltes coses tenint en compte per a disposició del consol. Moltes gràcies, secretari. Jo crec que la teva exposició ha sigut realista i, a més, és que jo crec, ho has dit molt bé, els actes com el d'avui són per treballar per al futur. Llavors, jo sí que agraeixo al cònsol que estigui aquí avui amb nosaltres i mica en mica a veure si fem més relació amb la Xina des de Catalunya i res, quan vulgui, quan quiera vostè, cònsol. Muchas gracias. Muchas gracias, señor secretario Albert Castellano, por su introducción y por sus palabras sobre cifras y hechos muy específicos de la cooperación entre China y Cataluña. También muchas gracias al señor Carles Buick de Trabi, decano del Colegio de Economista de Cataluña, por su invitación. Voy a hacer mi ponencia en castellano, pero de entrada voy a intentar con un párrafo de entrada en catalán. Es un gran placer y honor para mí ser convidado al prestigio Colegio de Economistas de Cataluña para intercambiar opiniones con ustedes sobre el desarrollo económico de la China y sobre las relaciones económicas y comerciales de la China a la Unión Europea, a España y en particular a Cataluña. Espero que este intercambio al saludi a mejorar la comprensión de la economía de la China y las relaciones económicas y comerciales entre la China y España y en Cataluña en particular. Bueno, voy a hacer mi ponencia en 8 partes. Primero, la situación básica de China. Segundo, la economía china en 2021.
tres objetivos de desarrollo para 2022. Cuatro datos sobre el primer trimestre de este año. Cinco, política de COVID cero. Seis, algunas ventajas de China. Siete, las relaciones económicas y comerciales entre China y España. Por supuesto, con Cataluña en particular. Y por último, algunas conclusiones. Primero, la situación básica de China para contextualizar un poco. Datos básicos de China, siempre con España como referencia. En términos de superficie, el territorio de China es de 9,6 millones de kilómetros cuadrados, lo que supone casi 19 veces el tamaño de España. En términos de población, China tiene 1.412 millones de habitantes, casi 30 veces la población de España. Si hablamos del grupo de renta media de China, son unos 400 millones. Esta cifra es también más o menos 8 veces la población total de España. En términos de tamaño económico, China es la segunda economía del mundo, el PIB, del año 2020 fue aproximadamente 14,72 billones de dólares. O sea, casi 12 veces el tamaño de España. En términos de PIB per cápita, en China llegó a apenas la media mundial de 12 mil dólares, menos de la mitad que tiene España. Con estas cifras muy sencillas, quisiera contextualizar la complejidad de China, en el sentido de que el nuestro es un país grande que está cambiando y creciendo muy rápidamente, pero al mismo tiempo se enfrenta a retos tan arduos como complejos. Citando una descripción de embajador Eugenio Brecolat, tres veces embajador español en China, él dice: grandes son, pues, los problemas de China, pero no lo son menos los recursos del Estado y del sistema de economía mixta chino. También voy a citar una descripción de señor Wen Jiabao, ex premier chino. Él comentó en su momento que cualquier pequeño problema, si lo multiplicamos por 1.400 millones, sería un problema gigantesco. Y en sentido contrario, cualquier grandes progresos, si los debemos repartirlos entre 1.400 millones, el resultado sería mínimo. En este sentido, cuando el resto del mundo pregunta, por ejemplo, ¿quiénes pueden alimentar a los chinos? ¿O quiénes pueden paliar la contaminación ambiental que genera el sector manufacturero de China, etcétera, etcétera? Yo creo que la respuesta es la misma. Los problemas de los chinos, primero los debemos resolver nosotros, a base de nuestras realidades, que las conocemos mejor que nadie.
Por eso, lo chino primero que debemos hacer es llevar a buen puerto las cosas en casa, sin exportar los problemas ni arrastrar al resto del mundo. Si logramos esto, ya es una gran contribución al mundo. En realidad, lo que hemos logrado no solamente es llevar a buen término las cosas en casa, sino que también estamos brindando bienes públicos globales sobre la base de nuestro desarrollo y estamos compartiendo oportunidades de negocios con otros países, contribuyendo al progreso y la paz del mundo en general. El año pasado fue un año muy especial porque coincidió con el centenario de la fundación del Partido Comunista Chino. También marcó avances históricos, como por ejemplo sacar toda la población pobre para que se supera de una vez el problema de pobreza milenaria y terminar de construir en línea completa una sociedad moderadamente próspera. A continuación, algunos datos sobre la economía china en 2021. El PIB creció en 8,1%, la tasa más alta en la última década y muy por encima del previsto 6%, para llegar a los 17,7 billones, con un aumento neto de más de 2 billones de dólares. China representa, según el tipo de cambio, alrededor del 18% de la economía mundial, pero contribuye aproximadamente en un 25% al crecimiento económico mundial. El PIB per cápita de China por primera vez superó la media mundial. Sin embargo, si lo comparamos con la Unión Europea y Estados Unidos, China aún tiene mucho trabajo por hacer. El comercio exterior de China se incrementó en el año pasado en 21,4%, llegando a los 6 billones de dólares, con un aumento neto de 1,4 billones. Esta cifra, 1,4 billones de comercio exterior, equivale al comercio exterior de todo un año de China en el año 2005. O sea, cuando hablamos de la tasa de crecimiento, hay que tener en cuenta la cuestión de la base, porque hablando de un ritmo rápido o lento, sin tener en cuenta la base de cálculo, no tiene sentido. El número de empresas chinas que se involucran en el comercio exterior alcanzaron 560.000, con un aumento de 36.000. O sea, el comercio exterior es el resultado de aumento de actores. Allí el dinamismo y allí siempre la importancia que resaltamos para salvar los actores económicos, salvar las pymes para mantener los
puestos de trabajo ante los desafíos de la pandemia. Hablando un poco del comercio entre China y la Unión Europea en 2021. La Unión Europea es el segundo socio comercial de China. El volumen de comercio fue de 830 mil millones de dólares, con un aumento de 19,1%. El socio número dos es la Unión Europea. El socio número uno de China es la Asociación de Naciones del Sudeste Asiático, o sea, la asociación de nuestros vecinos. Eso es natural. Y nuestro socio número tres, que sorprende un poco a pesar de retóricas de desacoplamiento, aranceles adicionales que nos impone Estados Unidos, sigue siendo nuestro socio comercial número tres. El comercio con Estados Unidos crece también muy rápido. Esto pone de manifiesto que hay necesidad mutua entre China y Estados Unidos. El comercio de China con los países de la Franja de la Ruta, también conocida como la Nueva Seda de la Ruta, donde hemos invertido grandes esfuerzos para fomentar una convergencia de beneficio mutuo, alcanzó 1,8 billones de dólares, con un aumento del 23,5%. Las inversiones directas chinas en el exterior crecieron en 2,2%. Muy poco, en realidad, porque los empresarios, en situación pandémica, difícilmente salieron. A pesar de eso, la inversión directa china llegaron a 145.190 millones, mientras las inversiones extranjeras directas en China se incrementaron en casi 15% para alcanzar los 173.480 millones de dólares. El índice de precios, también conocido como la inflación, se mantuvo por debajo de 1%, y la tasa encuestada de desempleo urbano fue del 5,1%. Creemos que la baja inflación y la tasa de desempleo sumadas a la tasa de crecimiento demuestran la buena calidad de crecimiento de China. Como hemos esquivado lanzar fuertes estímulos económicos, China se ha reservado un margen de maniobra relativamente cómodo para los próximos reajustes macroeconómicos. Algunos dicen que la política de COVID cero de China ha perturbado la estabilidad de las cadenas mundiales de producción y suministro y ha trasladado inflación al resto del mundo. Dicha afirmación carece de fundamento. Lo que pasa es precisamente el contrario. China cierra temporalmente en focos limitados ciertas fábricas y terminales de transporte para atajar la propagación del virus, precisamente para garantizar la producción y suministro estables a largo plazo. Desde el brote de la pandemia, China se ha desempeñado como base logística confiable de la lucha mundial contra la pandemia
y a favor de la recuperación económica, habiendo proporcionado más de 2.200 millones de dosis de vacunas a más de 120 países y organizaciones internacionales, lo que supone un tercio del uso total de vacunas mundiales fuera de China. Hablando del papel de China en las cadenas de producción y suministro, hay una cifra importante. De los 10 principales puertos de contenedores del mundo, 7 están en China. El puerto de Shanghai, con 47 millones de TEUs, ha sido el primer puerto del mundo durante 12 años consecutivos. Si citamos la cifra del puerto de Barcelona, la cantidad anual es alrededor de 3 millones y medio de TEUs. Se ve, ¿no?, la diferencia de tamaño. Los objetivos para el desarrollo en 2022. Un crecimiento de PIB de alrededor de 5,5%. Creación de nuevos puestos de trabajo, 11 millones, con una tasa de desempleo encuestada que se mantiene dentro del 5,5%. Aumento de índice de precios al consumidor, IPC alrededor de 3%. Crecimiento de los ingresos de residentes sincronizado con el crecimiento económico. Se mantendrá la estabilidad cuantitativa y mejora cualitativa de las importaciones y exportaciones con un balance de pagos básicamente equilibrada. La producción de alimentos se mantiene por encima de 1,3 billones de chin, o sea, 650 millones de toneladas. Eso responde a la pregunta: ¿quiénes van a alimentar a los chinos? Porque no podemos depender del abastecimiento externo. Básicamente, no dependemos de nuestra propia producción. Y si China se lanzara a disputar los cereales en todo el mundo, entonces la consecuencia sería desastrosas. También mejora continua de la calidad del entorno ecológico. O sea, nuestros compromisos con la lucha del cambio climático, nuestro compromiso de llegar a tope de emisiones en 2030, a la neutralidad de emisiones en 2060, son compromisos serios. Bueno, esos son los objetivos presentados por el gobierno en marzo. Sabemos que la situación cambia rápidamente y hay que adaptarnos, adoptar nuevas medidas para responder a los cambios. ¿Cuáles son los resultados del primer trimestre? Entonces, el PIB creció un 4,8% intraanual. Un 1,3 más que en el cuarto trimestre de 2021. La venta total al por menor de bienes de consumo crecieron un 3,3% interanual. La inversión nacional en activos fijos creció un 9,3% interanual. El total de importación y exportaciones de bienes fue de
9,4 billones de yuanes, un aumento de 10,7%. El índice de precios de consumo aumentó un 1,1% en términos interanuales. Se crearon 2,85 millones de nuevos puestos de trabajo en las zonas urbanas. La tasa de desempleo nacional encuestada se situó en una media del 5,5%. La renta nacional disponible per cápita aumentó un 5,1% en términos reales. Últimamente, además de la crisis en Ucrania, febrero o marzo, hay una nueva ola de incidencia de la pandemia COVID-19 en China, afectando a 30 provincias, incluida algunos polos económicos como Shanghai y Shenzhen, así como grandes provincias agrícolas como Jilin, con amplios efectos de arrastre a nuestra cadena de producción y suministro, aumentando las presiones a la baja de la economía china. En este contexto, hay medios de comunicación e instituciones extranjeras que vuelven a cuestionar las estrictas políticas de China de COVID-0 por considerarlas costosas e insostenibles. Al respecto, me gustaría hacer tres observaciones desde el punto de vista chino. En primer lugar, la vida no tiene precio. La labor nuestra contra la pandemia siempre ha puesto la gente primero, la vida primero. Segunda observación, en el contexto peculiar de China, las estrictas medidas cautelares constituyen un coste que vale la pena pagar, porque según nuestros expertos, Omicron no es una gran gripe. Se propaga rápidamente y infecta a un gran número de personas y pone en alto riesgo a los grupos vulnerables. De los 1.400 millones de habitantes de China, unos 267 millones tienen más de 60 años. De no poner la pandemia bajo control, se incrementaría el riesgo de infección en los grupos vulnerables y de producirse un rebrote a gran escala. La vida y las propiedades de las personas sufrirían serias pérdidas. Hay un dato específico para que tengan una idea de las enormes presiones a nuestro sistema sanitario. En el mes pasado de abril, las llamadas a 120, que es el número para solicitar ambulancias en Shanghai, se dispararon por más de 100 veces. Esto es todavía con las medidas de confinamiento, sin las cuales no se imaginaría cómo sería la situación. Tercera observación, desde el punto de vista económico y a nivel práctico, es posible buscar levantar las restricciones a base de un control temporal eficiente. Sobre la base de medidas precisas, China ha adoptado diversas medidas para facilitar y alentar las reactivaciones de trabajo y la producción, que han dado resultados positivos. Por ejemplo, hemos tomado medidas para garantizar la siembra en las principales provincias en la labranza de primavera. Y, por ejemplo, en el caso específico de Tesla en Shanghai, se ha reanudado la producción a tiempo.
Por ejemplo, también tengo la cifra de puerto de Shanghai. En el primer trimestre de 2022, el puerto de Shanghai ha manejado 12,26 millones de TEUs, con un aumento de 8,14% interanual. En el mes de abril, pese al confinamiento anti-COVID, llegó a despachar 100.000 TEUs por día, a 75% de su capacidad normal. En el puerto trabajan normalmente 25.000 obreros. O sea, el puerto sí se ve afectado, pero su capacidad en general no se ve afectado en un grado serio. Esto es lo que vemos, los datos del primer trimestre de este año. Ahora quisiera señalar, por cuestiones de tiempo, algunos vectores fundamentales que dan confianza en la economía china, algunas ventajas que quedan sin cambio. Voy a resaltar tres ventajas de China, de la economía china. Primero, la ventaja del tamaño del mercado. 1.400 millones de personas consumidores y más de 400 millones son de renta media. En 2021, el total de ventas de bienes de consumo al por menor en China fue de unos 6,8 billones de dólares, por lo que China sigue siendo el número dos mercado de consumo del mundo después de Estados Unidos. Es porque China no lanzó billetes por helicóptero, sino la gente habría comprado mucho más. Para que otros países puedan participar y aprovechar el mercado chino, China ofrece diversas plataformas de negocios, como por ejemplo China International Import Expo, Feria de Cantón, la más tradicional, China International Fair for Trade and Service, China International Consumer Products Expo, etc. Se prevé que China va a importar un total de 22 billones de dólares en los próximos 10 años. Un gran mercado, una gran tortilla a la espera de la participación, el reparto de los amigos. La segunda ventaja, la de las cadenas industriales. China tiene el sistema industrial más completo del mundo. Pese al aumento de costes laborales, la industria manufacturera china sigue teniendo claras ventajas en lo que se refiere a la eficiencia de la producción, la oferta de diversas factorías, las infraestructuras, la sinergia de producción, etcétera, etcétera. En 2021, el valor agregado del sector manufacturero de China alcanzó 27,4% del PIB, con un total de 4,8 billones de dólares, por lo que China se ha perfilado como el fabricante número uno del mundo por 12 años consecutivos. Las cadenas industriales chinas se han vuelto aún más resilientes y se ha mejorado su competitividad internacional en las áreas como fotovoltaica, la eólica de fabricación naval,
la producción de contenedores creció, por ejemplo, por encima de 110%. Cuando el año pasado se habló de escasez de contenedores, el problema no lo tuvo China. La producción de semiconductores aumentó por encima de 33%. Se está acelerando la transición hacia la digitalización y la producción de baja emisión. La producción de robots industriales y paneles solares aumentó en 44,9% y 42,1% respectivamente, mientras que la producción y la venta de vehículos de energías renovables se incrementaron en más de 60%. Sabemos que el gobierno de Cataluña se propone impulsar la reindustrialización, impulsar la digitalización, también impulsar el desarrollo sostenible a base de las energías renovables. Tenemos mucho que ofrecer, porque China ahora es el mayor inversor, fabricante, exportador, consumidor de tecnologías de energía renovable, y gran parte de la electricidad limpia del mundo procede de paneles solares, turbinas eólicas, centrales nucleares, centrales hidráulicas de fabricación china o de construcción por parte de empresas chinas. Según Bloomberg, de las 10 primeras fabricantes de turbinas eólicas del mundo en 2021, 6 son empresas chinas. Las empresas chinas están llevando a cabo el 70% de las obras de construcción de energía hidráulica eléctrica en el extranjero. Según PwC, China representó casi el 60% de las ventas mundiales de vehículos eléctricos en el primer semestre de 2021. Además de los coches pequeños, ordinarios, electrificados, también empresas chinas fabrican carretillas elevadoras, camiones, autobuses eléctricos que reciben pedidos en el extranjero. En diciembre del año pasado, también una venta de autobuses eléctricos fabricados por la empresa BYD por parte del Ayuntamiento de Barcelona. Según DGI Agriculture, un fabricante de drones, uno de los más grandes, el uso de sus drones agrícolas en 2021 ayudó a reducir las emisiones de carbono en 3,43 millones de toneladas de CO2e, dióxido de carbono equivalente, en comparación con los tractores convencionales que funcionan principalmente con diésel. La tercera y última ventaja que quería resaltar, la ventaja de la innovación científico-tecnológica. ¿Sabéis cuántas personas se gradúan al año de las universidades chinas? 10 millones. Poseemos el mayor número de científicos e ingenieros en el mundo. En 2021, las inversiones en investigación y desarrollo sumaron unos 430 mil millones de dólares, con un aumento de 14,2%. En las nuevas tecnologías como Big Data, la computación en la nube, el Internet de las cosas, el Internet móvil avanzan rápidamente,
y la inteligencia artificial y el 5G. China ya es capaz de competir en estas líneas con los países desarrollados. Más aún, el dinámico mercado nacional nos permite lograr ventajas adicionales en la aplicación y divulgación masivas de las nuevas tecnologías. Pues en China, en las ciudades y también en el campo, la gente cuando sale de casa no lleva su cartera. Un teléfono inteligente nos ayuda a resolver todo tipo de pago. Saltamos la etapa de tarjeta de crédito. Directamente pago en línea. Según la Organización Mundial de Propiedad Intelectual, OMPI, en el Índice Mundial de Innovación, China ha escalado del puesto número 29 en 2015 al puesto duodécimo en 2021. En el primer trimestre de este año, China sumó 134.000 nuevas estaciones de base 5G, a un total de 1.600.000 completadas e inauguradas. Internet industrial está cubriendo 45 rubros de la economía nacional y se están implementando 2.400 proyectos de Internet Industrial 5G, más en todo el país. Hasta finales de marzo de este año, 15 plataformas de Internet Industrial, interindustrial y multidisciplinar han interconectado a más de 30 millones de equipos industriales y supera a 225.000 el número total de las aplicaciones industriales. China apuesta por un desarrollo innovador, coordinado, verde, abierto y con beneficios repartidos entre todos. Se propone forjar proactivamente un nuevo paradigma de crecimiento en el sentido de doble circulación. Doble circulación se refiere a que la circulación doméstica debe ser el pilar, porque hay incertidumbres internacionales, porque hay intentos de desacoplamiento. Entonces, la circulación interna debe ser la base del esfuerzo de fomentar el crecimiento. Mientras tanto, y siempre y cuando sea posible, vamos a insistir en reforzar la interacción virtuosa entre la circulación doméstica y la circulación internacional, en el sentido de que vamos a tratar de importar los mejores productos extranjeros a través de una apertura de nivel superior. En este sentido, China va a seguir ofreciendo como plataforma la exposición internacional meramente para importaciones. Bueno, ahora paso al tema de la cooperación económica y comercial entre China y España. Tenemos una asociación estratégica integral entre China y España. La cooperación económica y comercial forma parte esencial de esta asociación.
En 2021, la cooperación económica y comercial entre China y España, a contracorriente de las adversidades globales, presentó un fuerte crecimiento. China es el mayor socio comercial de España fuera de la Unión Europea. España es nuestro socio comercial número 5 dentro de la Unión Europea. En 2021, el comercio bilateral alcanzó los 43.500 millones de euros, con un aumento del 15,7%. España es el número 4, es el cuarto destino de las inversiones chinas en la Unión Europea. Yo creo que tenemos un gran potencial de mejorar el ranking de España y sobre todo a través de Cataluña. Con una inversión total de 700 millones de euros, lo que supone un aumento interanual del 90%. O sea, a diferencia de otros países que producen su ruido político, otros países que genera un poco de antipatía en el público chino, España, Cataluña tiene una imagen muy positiva. En los primeros 8 meses de 2021, el número de trenes IU y Madrid, China, Unión Europea, circuló 242 veces, duplicando el número de TEUs enviados en el año anterior. El número de trenes de España a China se multiplicó por 10. Se multiplicó por 10 porque España, Cataluña están aumentando sus exportaciones a China. Los trenes, cuando regresan a China, llevan mercancías españolas, catalanas. Las exportaciones catalanas a China ascendieron en 2021 a casi 2.700 millones de euros y las exportaciones desde China a Cataluña ascendieron a 10.500 millones de euros. China es la segunda fuente de importación, segundo destino de exportación de productos agrícolas y destino número uno de exportaciones de los productos de carne catalanas. Antes de llegar a mis conclusiones, quisiera responder un poco en qué podemos hacer entre China y Cataluña. Como decía, en los afanes de reindustrialización, digitalización, desarrollo sostenible, China, empresas chinas tienen mucho que ofrecer. Además de eso, en la reactivación del turismo, de visitas de negocios, también en explorar el potencial de exportaciones catalanas a China, yo creo que ahí tenemos mucho que probar. Hace poco tiempo con el conseller Roger Torrent, compartimos un desayuno con los empresarios, bueno, con representantes, mejor dicho, representantes de empresas chinas acreditadas en Cataluña. Y curiosamente estuvieron presentes más catalanes que chinos, porque hay un cambio de imagen, hay un cambio de metodología de operación de las empresas chinas, contratando catalanes que nos ayudan, que aprovechando su conocimiento del mercado local, aprovechando su red humana para poder ayudar a las empresas chinas a
ampliar sus negocios. Yo creo que es un fenómeno sumamente positivo. Los empresarios presentaron sus sugerencias al secretario, al consejero Torrent. Yo creo que también con representante de Acción coincidimos plenamente en poder hacer una red de sinergia más positiva en el año que viene y a partir de ahora, sobre todo para poder aprovechar mejor las oportunidades post-COVID-19. Me permito también citar un poco dos casos particulares de empresas chinas. El primero es Huawei, porque en el desayuno de trabajo hay sugerencias de fomentar la formación de talentos en Cataluña. Huawei tiene un número total de 800 personas como empleados en toda España, de las cuales 75% son talentos locales. Huawei crea cerca de 10.000 empleos directos, indirectos y derivados cada año. Tiene un programa especial llamado Women in Touch para apoyar y fomentar sus empleadas mujeres. En 2021, Huawei inauguró su Centro Europeo de Servicio y Apoyo Técnico en Madrid, dando respaldo técnico a operadores de telecomunicaciones de 10 países europeos. O sea, España ya es un hub para Huawei. Y creando este Centro Europeo de Servicio y Apoyo Técnico, da empleo a 150 personas locales. Entre 2016 y 2021, Huawei ha invertido más de 60 millones de euros en líneas de investigación y desarrollo en España. Tiene más de 50 programas de colaboración en materia de becas e investigación con 18 universidades españolas, entre ellas la UPC. Es el caso de Huawei. Otro caso es el Banco Construction, China Construction Bank, sucursal Europe, con sucursal en Barcelona. Este banco se compromete con las finanzas verdes e incorpora los elementos ambientales, sociales y gobernantes en su sistema para seleccionar clientes y gestionar riesgos. En 2021, como prestamista principal, apoyó el proyecto de la adquisición de Naturgy, una gran empresa española de energía limpia por parte del Fondo de Inversión de Pensiones australiano, IFM. Participó en dar préstamo de desarrollo sostenible de Acciona. Es participante en el grupo de prestamistas en apoyo del proyecto del Metro Línea 9 de Barcelona. Por otro lado, como consultor financiero, se dedica a promover el desarrollo verde de las propias empresas chinas en España para establecer y gestionar indicadores de desarrollo sostenible, como la reducción de emisiones de carbono y el aumento de uso de nuevas energías. En estos afanes de su estrategia de desarrollo verde, lo que busca este banco es hacer contribuciones a la reconversión verde de España y también de Cataluña. En resumen, y con esto finalizo, la relación económica y comercial entre China y España ha demostrado ser muy resistente y dinámica en todos los frentes. De cara al futuro, contemplamos un gran potencial
de inversión y cooperación económica entre China y España, especialmente entre China y Cataluña, en las áreas de economía digital, agricultura verde, energía limpia, ciudades inteligentes, turismo y cultura, entre otras áreas que pueden dar un nuevo impulso a la evolución diversificada, sostenible y de alta calidad de nuestra relación económica y comercial. Estamos en el año 2022. El próximo año cumplirán 50 años las relaciones diplomáticas entre China y España. Estamos deseosos de trabajar con España para reforzar aún más los intercambios y la cooperación en diversos ámbitos para enriquecer el contenido de nuestra asociación estratégica integral entre ambos países y para llevarla a un nivel superior. Muchas gracias. Muchas gracias, cónsul. Has hecho una explicación muy detallada de lo que es la economía china y sobre todo nos quedamos con tus palabras de futuro en relación a la cooperación de Cataluña que puede tener con vuestro gran país que es China y la importancia que tiene en la economía mundial. Yo creo que tus palabras de futuras colaboraciones no, nos quedan y yo como catalán intentaré también y todos nosotros que fomentemos las relaciones y sobre todo con un cónsul que tiene una actividad. Yo creo que la actividad del cónsul que nos lo encontramos, yo fui al puerto de Tarragona y me dice acaba de venir el cónsul, o sea, sí, está, yo creo que el que aproximemos y que conozcas mucho Cataluña y que lo transmitas a tu país, esto nos ayudará. No sé si secretari vols dir alguna cosa més i passaríem a la segona taula. No, de lo que se trata no es de aprovechar todas estas oportunidades, convertirlo en proyectos concretos y nosotros lo tendremos muy presente en toda nuestra actividad de internacionalización, de atracción de inversiones, de fomento del turismo y bueno, que la idea es que la puerta esté abierta para cuando atraemos un proyecto de inversión, por ejemplo, pensar que tenemos un consulado, que es el consulado chino en Barcelona, que puede ser un acelerador o un detector hasta de oportunidades que no seamos capaces de detectar nosotros mismos, ¿no? Por lo tanto, con esta predisposición seguro que los proyectos no vienen solos, pero serán mucho más fáciles de atraer. Bé, bona tarda. En primer lloc, no sóc, com és evident, el degà, però ara sí, Vera, sí, Xavier Ferrer, sóc el president de la Comissió d'Economia Internacional i Unió Europea, i aquí tinc també està el vicepresident, que anem intercalant segons els anys, Jordi Cavaller, gràcies també per estar aquí, i farem aquesta segona, diguem, taula, que jo crec que segur que no tant per mi, sinó pels ponents que hi ha, aportaran o complementaran les interessants intervencions que ja s'han fet tant des del, podríem dir, el govern de Catalunya,
paraules de Albert Castellanos, com de la visió més institucional de Xina, en paraules del cònsol, que ens ha detallat aquesta visió, diguem, macroeconòmica de xifres de la Xina, que tots ens els imaginem i tots els sabem, però quan les veus plasmades i a més ha tingut, diguem, la deferència o habilitat, o dir-li com vulguis, de comparar-les, i com fa les comparacions amb l'Estat o amb Catalunya, doncs les diferències les veus molt més grans, no? Per tant, doncs això és així, no? Les relacions. Anem, si vol, començant pel final, i si ens plantegem acabar a 8:15, de nou, no? Seria ja, sí. Tindríem, doncs, mitja hora. Tindrem ara la visió aquesta complementària de dues persones expertes que representen a dues institucions, com és AMEC i Acció, i passaria a presentar a Joan Tristany, i després ja presentaré a Cristina Serradell. Joan Tristany és economista, actuari, director general d'AMEC, que és la Comunitat d'Empreses Industrials Internacionalitzades, és especialista en promoció de la indústria, la internalització i també en col·laboració empresarial, i promotor del moviment Positive Industry, i ha sigut xef, una mica per relacionar-ho amb l'àmbit, diguem, que ens ocupa avui aquí, representant de la implementació d'AMEC a la Xina. Joan, tens la paraula. Gràcies, cònsul, per tu detallada explicació. Jo només complementar, penso que el que ens ha explicat el secretari d'Empresa, Albert Castellanos, i l'explicació del cònsul. Jo crec que la pregunta que es feia a l'Albert Castellanos i responia amb un no, que no tenim la posició que ens correspon com a economia amb les relacions amb Xina, jo diria que aquest no l'hauríem de posar en negreta i cursiva, o sigui, i en majúscules, no? És un no molt, molt rotund, tal com havia dit, jo crec, que l'Albert Castellanos. Som conscients, pel que ens ha explicat el cònsul, de la dimensió de l'economia xinesa. Jo crec que també ell ha fet un esforç per fer no només una foto, sinó un vídeo de com ha evolucionat aquesta economia. Jo us explicaré de forma molt ràpida l'experiència d'AMEC, la meva pròpia experiència a Xina, no? AMEC és una organització, és una comunitat que agrupa 350 empreses industrials, D'aquestes 350 empreses industrials, en aquests moments n'hi ha 42 que tenen filial a Xina. Un número similar a les empreses amb filial que tenim als Estats Units, a Brasil o a França. Xina avui és el que és i ho ha aconseguit d'una forma molt ràpida. D'una forma molt ràpida. Ho comentava l'Albert Castellanos, ho comentava el propi cònsul. Hi ha hagut una evolució molt ràpida. El cònsul ens ha parlat de canvis importants i ràpids, no? I Xina aquests canvis els ha fet, a diferència d'altres grans economies, de forma molt accelerada i amb èxit, Hi ha hagut ha tret milions de persones d'una situació possiblement de pobresa i s'ha posicionat, doncs, evidentment, com ens explicava l'Albert Castellanos i com ens reafirmava el cònsul, sent un player, un dels dos players mundials. I això és així. I, per tant, la nostra posició de relació amb Xina ha de ser en tant que un player, com un dels dos players mundials des d'un punt de vista geopolític, però sobretot des d'un punt de vista econòmic. Nosaltres, AMEC, l'any 2003, estàvem en un grup d'empreses que ja estaven implantades a Xina. Per tant, portem un background en aquest sentit importantíssim. Recordo, possiblement, les primeres empreses catalanes que es van implantar a Xina, doncs, en el món de l'òptica, però les empreses d'AMEC van començar a tenir aquesta presència a Xina. I ens vam plantejar, com a organització, tenir una presència pròpia per ajudar aquestes empreses a fer els seus processos d'apropament i implantació en el mercat xinès. I en pocs anys hi va haver-hi un canvi de visió sobre Xina. Quan vam començar, es veia Xina com a fàbrica del món i en 5 anys vam començar a notar
que les empreses havien fet un canvi radical en la seva visió. En 5 anys, molt poquet, i van començar a veure Xina com el mercat, com un dels grans mercats del món, no? I recordo, i compartim amb els nostres col·legues de l'organització, com al començament les empreses ens demanaven perfils que els contractàvem nosaltres des de la rep office instal·lats dintre d'Acció, ens demanaven perfils de caps de producció, direccions de producció, de qualitat, i això va anar migrant i al final el que ens demanaven eren comercials. És a dir, vam passar de buscar persones locals especialistes en l'àmbit de la producció a persones locals més especialistes en la comercialització. Va ser un canvi importantíssim. És cert, encara avui, que Xina és el país en el que aquestes 42 filials de les empreses d'AMEC tenen un component productiu més gran. Ha comentat una cosa interessantíssima al cònsol de que la reunió que es va fer amb el conseller Torrent i la comunitat d'empreses xineses aquí, hi havia més catalans que xinesos. A nosaltres ens passa el mateix en aquests moments a Xina. Hem treballat junts, hem fet negocis junts i en aquest moment la majoria de les nostres empreses tenen primers executius que són xinesos. I ho fem perfectament i ho estem gestionant perfectament perquè és qui, els que coneixen millor les relacions, el Guanxi, les coses que s'han de fer en aquell entorn, tot i que tenim persones que porten molts anys allà. Tenim moltes de les nostres empreses, per tant, que tenen xinesos. Dir-vos que a MEC tenim un equip que som 30 persones, tenim una rotació important. La nacionalitat no espanyola que hem tingut més persones treballant és de xinesos. Aquí, no allà, aquí, treballant. Aquí. Per tant, hi ha una proximitat, un coneixement important entre les nostres comunitats. M'agradaria destacar un projecte important que tenim i que també és col·laboratiu. La fira més important de maquinària del món és la ITMA, la International Textile Machinery, que es fa cada 4 anys a Europa, i a Xina la fem amb associació a la FITME, que és la fira xinesa. Aquesta fira és una fira nostra, és una fira propietat nostra juntament amb els nostres 6 socis europeus d'altres països, i tenim aquesta aliança per fer la fira xina, que es farà el novembre d'aquest any. Per tant, em refermo en que tenim una experiència, però malgrat tot el que hem fet, no estem en la posició que ens toca. I aquí a mi sempre m'agrada destacar una cosa que no sé si el cònsol, l'Albert Castellanos, jo crec que n'ha fet algun comentari, no? La dificultat o la no velocitat de tenir una penetració més gran en l'àmbit dels negocis amb Xina, com ha sigut en altres àrees internacionals, com pot ser Llatinoamèrica, és perquè en el moment del desenvolupament, del gran desenvolupament econòmic de Xina, com ha passat en altres llocs, hi ha hagut alguns àmbits que han sigut reservats, fonamentalment en l'àmbit dels serveis, en l'àmbit de la banca o altres àmbits, cosa que en altres llocs o en altres àrees, com en el cas espanyol, Llatinoamèrica, no ha sigut així. La gran penetració, la gran internacionalització de l'empresa espanyola a Llatinoamèrica, per exemple, ha tingut una punta de llança que han sigut sectors regulats a Espanya que es desregulen, es privatitzen i fan el seu camí a altres llocs. I podem parlar de telefòniques, etc. Crec que a la sala hi ha algú del sector farmacèutic que fa segurament molts anys que estan en els Estats Units i possiblement en fan menys que estar a Xina. No? Jo crec que això és una cosa que Xina ho ha anat obrint cada vegada més i, per tant, aquesta menor regulació o de sectors menys regulats està fent o farà també que possiblement tinguem una penetració, en aquest cas, d'inversió cap a la Xina, de comerç cap a la Xina i, sobretot, de compra cap aquí. I voldria fer un apunt a una cosa que ha dit l'Albert Castellanos, no? Quan ha dit què és el que importem de Xina. El que importem de Xina és el que ha dit ell, però la dependència del que es produeix a Xina és molt més gran. Jo recordo, al començament de la pandèmia, que
hi van haver-hi doncs, alguns trencaments de les cadenes de producció provenents de Xina, però també provenents d'Itàlia. Importem més d'Itàlia que de Xina, però el que importem d'Itàlia indirectament té molts productes xinesos. Per tant, la nostra dependència no només és la importació directa, sinó la participació en les cadenes globals de valor. Jo, com a conclusió, i per no allargar-me més, si després hi ha alguna pregunta us la puc contestar, crec que hi ha una bona oportunitat. Jo crec que el cònsol ha dit una cosa que és molt veritat, que és que la percepció que es té a Xina de lo espanyol, lo català i de Barcelona és molt diferent a la del nostre entorn. Jo crec que juguem amb una certa avantatge, tant per fer negocis allà amb els xinos, amb els xinesos, com per fer negocis aquí amb els xinesos. Jo crec que és una relació que té recorregut. Jo crec que hi ha estudis fets per Acció en els que es demostra empíricament la capacitat de millora dels negocis conjunts, del comerç bilateral, i hi ha molt, molt recorregut. I no sé si, Cristina, en aquest sentit, tu ens pots donar algun dato més. Molt bé. Perdó. Ja anava a contestar molt. Moltes gràcies, Joan, per aquesta exposició. No, que et presentaré, ja sé que... Cristina Serradell és, ja ho ha dit també l'Albert, que ha fet el comentari, directora de negoci internacional d'Acció, és economista, és màster en negocis internacionals pel Trust Bank de la Universitat de Londres, no? Sí? Màster en diplomàcia i acció exterior per l'UPF. Llavors ve una llarga llista de tasques que ha fet a nivell internacional, que l'obviaré per poder complir això d'aquests 7:45 que acabem. Tens la paraula, Cristina. Perfecte. Moltes gràcies. Perdón. Moltes gràcies i moltes gràcies, cònsul, perquè ha sido muy interesante la intervención. Yo también quería agradecer, como ha dicho el secretari, la gran labor para aproximar no la realidad de China, las oportunidades al tejido empresarial catalán y sobre todo agradecer no su gran actividad y sobre todo no junto con Acció, que colaboramos muy intensamente y esto es muy importante para tejer estos lazos de confianza, porque al final no los negocios los hacen personas y la confianza pues es vital, ¿no? M'agradaria comentar un parell de dades, no? que s'han anat llançant aquí, que me les he apuntat i potser és una mica desordenat, però crec que és important comentar, potser per arribar una mica més de profunditat i després respondre, no, alguns temes també que ha comentat el Joan, i sobretot la nostra trajectòria, no, no tant en dades, sinó en què estem fent des d'Acció, no? I com acompanyem a les empreses i quina experiència tenim amb aquest acompanyament que des de fa 30 anys, Acció bàsicament té 3 oficines a Xina i la primera es va obrir el 1988 a Hong Kong, però després el 93 veia Pequín i el 2005 Xangai. I hem portat més de 3.000 projectes per a empreses catalanes, hem ajudat durant tot aquest temps i aquest breu recorregut, que és molt similar al que ha explicat el Joan, però sobretot ara com ho estem tractant, no? I com estem intentant teixir aquestes relacions, no? Primer, un parell de temes, no? Sempre ho ha dit el Xavier, no? Quan parlem de dades, les dimensions, clar, són molt desproporcionades, no? I també és el repte, no?, que tenen sobretot les pimes catalanes quan han d'abordar un mercat amb tanta complexitat com el xinès, eh? I crec que nosaltres sempre diem és que no hi ha una Xina, hi ha moltes Xines, eh? I aquesta complexitat, aquesta necessitat d'entendre molt bé aquest mercat amb tantíssimes oportunitats, però amb tants matisos, eh? I crec que això és una de les labors més importants que fan les persones de les nostres oficines allà, no? Intentar veure, desgranar com una empresa doncs pot tenir viabilitat i èxit en el mercat, no? Aquesta complexitat, el dimensionament, tota la necessitat d'inversor i el muscle financer que suposa, i totes aquestes adversitats, per dir-ho d'una manera, algunes barreres, aquesta velocitat,
consumidor xinès molt exigent, eh? I un país amb una alta competència, hi ha molta competència, però a la vegada empreses pimes, doncs, que han trobat els seus nínxols, no? I aquesta necessitat de focalització, d'entendre molt bé quin és el teu valor diferencial, trobar bé aquest nínxol i saber-te relacionar amb aquest mercat, no? Que ens costa més per aquesta dificultat, aquesta llunyania, aquestes diferències culturals, no? Però, tot i així, m'ha interessat molt un comentari que ha fet el cònsol d'aquest dinamisme del sector exterior que jo crec que tenim aquí a Catalunya i que ha comentat el secretari, no? Amb aquest rècord d'exportacions. Al final, ens interessa molt que hi hagi més pimes que exportin, perquè això és senyal de competitivitat, eh? D'una economia, d'un teixit empresarial, no? I també és el mateix objectiu que ens plantegem, eh? Actualment hi ha 1.844 empreses catalanes que exporten de forma regular a Xina, i Xina representa, això és el vuitè soci, eh? Comercial per Catalunya, representa el 3% de les exportacions, però sí que a nivell d'empreses catalanes, no? Amb filials a Xina, és el 15% del total de les filials, eh? I aquí també potser hem de diferenciar, no? Per atacar un mercat com la Xina, a part de la complexitat, la necessitat potser de tenir la presència, eh? Unes estratègies d'internacionalització relativament madures i avançades, i per tant el fet de tenir una presència allà et permet entendre molt millor la realitat del mercat i tenir més possibilitats d'èxit, no? I també és interessant saber que hi ha el mateix nombre de filials a Xina, no? Que en altres països, no? on les empreses de MEC estan, no? Llavors, en quant al volum d'exportacions, que ho ha mencionat el secretari, clar, exportem 59% del volum d'exportacions que fem és de la carn, del porcí, eh? A part de que està molt concentrat, també és conjuntural, eh? I això n'hem de ser conscients, eh? Jo crec que aquest és un dels grans reptes, és a dir, tenim una assignatura pendent, però molt pendent, eh? De revertir una mica, no només els volums d'exportació, sobretot, però què exportem a la Xina, no? Perquè bàsicament, aquest increment, i si mirem, en els darrers 5 anys, el volum d'exportacions catalanes a la Xina s'ha doblat. Eh? Del 2016 al 2020 s'han duplicat les exportacions a la Xina i han estat degut a aquest increment de volum d'exportacions de carn de porc, principalment, eh? Perquè són el 60%. Això què ha estat degut? El 2014, sancions a Rússia, el nostre sector porcí exportava a Rússia, va haver de buscar un mercat alternatiu, va ser Xina, i llavors li va afavorir el fet de que a Xina hi hagués una pesta porcina i, per tant, tenien una necessitat absolutament brutal d'importació d'aquesta carn. Eh? Però això s'ha acabat. Eh? Xina està produint a nivell nacional, per tant, doncs aquesta dependència de les exportacions fins i tot la poso encara més en alerta, no? Però anem amb coses positives, eh? Perquè n'hi ha i moltes, no? I aquí m'agradaria destacar una mica les avantatges que ha comentat el cònsol que suposa Xina per Catalunya i una mica com estem aproximant des d'Acció aquest suport a les empreses, eh? Des de que vam començar a donar, doncs, suport a les empreses als anys 90, les empreses catalanes veien Xina com un proveïdor, després es van instal·lar moltes empreses als anys 2000, com parlava el Joan, sector automoció, béns d'equipament, etc, etc, i després hi va haver el clic, no? De dir, no, és que Xina és un mercat, no? Per vendre. Però és que crec que ara hem anat més enllà, no? I des d'Acció, en els darrers 5-7 anys, les oficines no només intenten ajudar les empreses a vendre en els mercats, sinó a captar inversions, i això ho ha parlat bastament
el secretari, no? Al final, les inversions xineses és bàsicament són els projectes d'inversió que ara nosaltres gestionem, doncs, en cinquè lloc provenen de Xina, per tant, és molt important i han crescut moltíssim. Però després, a mi m'agradaria fer molt èmfasi en tota la part de tecnologia, de cooperació tecnològica i tot el que estem fent en aquest sentit. I alguns exemples d'actuacions que estem fent. Durant 4 anys consecutius, doncs, vam estar conjuntament amb la Mobile World Capital organitzant el Mobile World Congress a Xangai, portant 20 empreses, startups tecnològiques, a exposar en aquesta fira. Altres temes amb el sector salut i biotecnologia. Hi ha parcs científics de primer ordre i tecnològics a Xina amb temes de biotecnologia, etc. Estem posant en contacte, doncs, els dos ecosistemes, fent una feina molt interessant per ajudar empreses innovadores, tecnològiques o startups a veure quines són les últimes tendències en sectors com mobilitat, sector salut, què s'està passant amb aquest triangle, no? Shenzhen, Xangai, i connectar amb aquests ecosistemes. I una part molt important que estem fent d'innovació oberta a través dels reptes tecnològics, d'apropar reptes que llancen grans corporacions xineses perquè empreses i startups catalanes puguin donar solucions en aquests reptes i el viceversa, de reptes que llancen empreses, grans empreses a Catalunya i que hi ha solucions, apropar aquestes solucions de start-ups, no? Xineses. Per tant, jo crec que és un àmbit de col·laboració, d'aquesta cooperació i aquesta col·laboració en termes tecnològics, que és on està el futur. Al final, aquí és on podem tenir un gran intercanvi i una gran via, no, de desenvolupament futur. No sé, potser acabo aquí per deixar una mica d'espai de preguntes. Molt bé, Cristina, gràcies per aquesta intervenció. Jo crec que s'ha complementat totes les exposicions. Tindríem uns minuts si algú vol fer alguna pregunta o si vosaltres dos també voleu intervenir, o el cònsol també està a la vostra disposició, per, si voleu. Jo crec que ha quedat bastant clar tot, però bueno, aquesta relació ha de ser fluida. Endavant. Hi hauria alguna altra pregunta, perquè les faríem totes de cop i així podríem contestar, no? Doncs endavant. Sí, molt telegràficament. Soc el Fernando Pérez i la pregunta que volia fer és: abans s'ha parlat de que hi ha una molt bona relació, diguem-ne, sentimental entre, diguem-ne, la nostra cultura i la xinesa, fins i tot per temes històrics, però la meva pregunta és: què opineu vosaltres, quina posició hem de tenir amb el tema d'aquesta pressió que hi ha dels americans amb el decoupling aquest amb Xina? Què opineu vosaltres, que quina hauria de ser la posició? Jo crec que ens hem de dedicar a fer els negocis i el cònsol en la seva intervenció, ha deixat anar en alguns moments, evidentment, com li correspon, entenc, no? Com a representant del govern xinès, pues, alguns tons de disconformitat per declaracions que es fan per part d'organismes multilaterals, que em sembla molt bé. Nosaltres, la nostra experiència és que al final les empreses van, fan els negocis i no intervenen en aquests temes més geopolítics. Ens podem posar a parlar de geopolítica i possiblement no ens posarem, costarà molt posar-nos d'acord, no? Els xinesos, Xina veu les coses d'una manera, els Estats Units la veu d'una altra. El mateix que ens està passant en aquests moments, doncs, amb el conflicte que tenim aquí a costat de casa, no? Jo crec que això, jo per lo menys com a representant empresarial, ho deixaria en mans dels que
fan anàlisis sobre l'ordre mundial, que, com va dir el Josep Piqué fa uns pocs dies, és un desordre mundial, i esperem que el bon enteniment, les paraules sinceres que jo, com a ciutadà, percebo del cònsol, com també d'altres cònsols, altres representants, ens portin a posar seny i a tots junts construir els reptes col·laboratius que són la sostenibilitat i fer doncs, que tots plegats puguem avançar des d'un punt de vista de millora social. No? Tot el demés, jo la veritat és que no sé quin és el posicionament que hauria de tenir. I m'agradaria afegir una cosa addicional a la meva visió al respecte. Una cosa que ha dit Albert Castellanos abans i ha dit que tenim una diferència cultural molt important. Jo us diré una la meva experiència. La meva experiència és que aquesta diferència cultural, lluny de ser un problema, és un avantatge. I us explicaré per què. Nosaltres tenim molts més projectes de fracàs i abandons a Mèxic que a Xina. Perquè a Mèxic ens pensem, dic a Mèxic en concret, però podríem dir altres països que no parlen especialment el nostre idioma. Baixem la guàrdia. Ens pensem que com que tenim una proximitat cultural, ja està tot fet. I no és així. I en canvi, a Xina aquesta diferència cultural ens fa, més que prendre'ns les coses més seriosament, ens fa prendre més precaucions. Som conscients de la nostra ignorància respecte a com es fan les coses allà i, per tant, estem molt atents. I, en canvi, a altres països això no passa així. No? Per tant, jo sí que us puc dir com a experiència que nosaltres tenim molts més abandons de projectes a països com Mèxic que a països com Xina. Era un complement que no té a veure amb la pregunta que tu feies, malgrat has dit, has fet referència a aquest enteniment que tenim com a cultures. Per respondre a la pregunta, crec que la decoupling penso que és més una voluntat o una idea que una possible realitat en el món tan interconnectat en què vivim, i només cal llegir el diari per veure doncs, tot el que està passant amb les cadenes de subministrament i tots aquests efectes. La interrelació està molt, molt teixida i desteixir això és molt complicat, no? Però efectivament no, crec que la comunitat de negocis no, en aquí potser no hi tenim massa opinió, no? Llavors, només afegir, i com a tall potser ja de conclusió, que crec que no n'hem parlat, però és un tema molt important, penso, i hem estat parlant de tecnologia, però que Xina és el primer mercat del món en e-commerce. I en aquí és on es veu el dinamisme, que s'ha parlat molt d'aquest mercat. I en aquí, per acabar amb un tom positiu, hi ha moltes empreses catalanes, pimes, que estan tenint molt èxit a través dels canals online a Xina. Per què? Perquè els hi permet fer una estratègia molt focalitzada de nínxol, perquè tenen molt clar quin és el seu valor diferencial. És importantíssim, òbviament, triar bé un soci. Des de les oficines aquí estem fent una gran, gran tasca per ajudar en aquest procés, en conèixer tot el món, perquè és un món totalment diferent. Però hi ha moltíssimes oportunitats de futur i és un dels àmbits que estem treballant molt i molt fort i encoratjant empreses a plantejar-ho. I, de fet, la nostra directora de Xangai diu qualsevol empresa de consum que es plantegi Xina no s'ho ha de plantejar offline, que vagi directe online, perquè és la manera, no? I tenim exemples, jo crec que a Xina hi ha una visió del sector, per exemple, de la cosmètica catalana altament reconegut. I, per tant, hi ha, només per acabar això, moltes oportunitats i grans possibilitats doncs, de fer aquest canvi, no? En positiu i en fer més estretes les relacions comercials, perquè al final és un dels mercats de futur i un mercat prioritari. Molt bé, moltes gràcies, Cristina, Joan, també. I passaria la paraula al degà perquè faci la cloenda de la sessió. Bueno,
Joan, Cristina, moltes gràcies perquè heu complementat molt bé la sessió d'avui, perquè a part de, evidentment, l'exposició del cònsul i del secretari, doncs vosaltres heu, jo crec que hem pogut dir-li al cònsul que aquí treballem des d'Acció Mol i des d'associacions com AMEC, que tenim empreses que són, com sempre, som els catalans som universals. I això ja fa de molt temps, i que voltem pel món, i volem anar a Xina, volem estar amb el vostre país, queremos estar con vosotros, cònsul, yo creo que sois un país de éxito económico y social, habéis conseguido que vuestra población tenga un buen nivel de vida, cosa que es muy difícil con tantas personas. Tenéis una economía muy organizada y además pensáis en las personas, ¿no? Con tus palabras que habéis dicho, primero la gente, primero la vida, me quiero, te las cogemos, y sé que lo hacéis. Que sepas que el Colegio de Economistas está siempre a disposición, cónsul, tuya, para hacer estas aproximaciones entre nosotros. Los catalanes somos gente aventurera, gente decidida, somos empresas, aquí tenéis representantes y están para ayudaros, y desde el colegio igualmente. Gracias a todos, y hasta otra.